Benvinguts a la sèrie La vida a Barcelona. Avui ens endinsem al districte d'Horta. Estem als laberints d'Horta, per mi un dels racons més preciosos de la ciutat i una de les primeres cites que vam tenir l'Oriol i jo, però està en obres. No, és que no hi ha res. Res de laberint. Aquí no et perds. Amb aquesta cara m'he quedat. No, ja ho sabia, ja ho havia vist a la web, però pensava que ja estaria obert i no. Està tot arrencat. Us ensenyarem igualment la resta de parc perquè és preciós. Sí que el que té més màgia és el laberint, perquè és jugar al joc de perdre, trobar el cor i de més, però el parc és preciós. Nascut com un jardí neoclàssic amb un toc de fisonomia italiana, es va acabar com un jardí romàntic. Outfit check, jo porto aquest top i la faldilla que són de Zara. La faldilla sempre n'hi ha amb diferents colors, és com el meu complement estrella. El bolso és de Mousse Bonbon, el collaret de Lolàs Lolàs, de Més a Més i ja ho tindríem. I l'Oriolet? Ell és molt presumit i sempre va molt guapo. No. Samarreta de l'Oriol. De Zara. Pantalons. Calpers. I sabatetes. D'abeja. I gorra. Les Calpers també. Ué! És noi Scalpers, Ens agrada. T'ha agradat el parc? Tu el recomanaries? Sí. Sobretot quan estigui obert, que diuen que tardarà any i mig, sí. Exacte. Però bueno, és molt maco, sobretot per fer en parella, no? Una volteta. Home, Barcelona no sembla, en plan, és tot tranquil·let, hi ha ocellets, molts mosquits, ens han picat. Però res, anem ara... Realment és a les afores de Barcelona, sí que està més tranquil. I anem cap a la següent parada. Tines el cabell. Monyo per fora. Estem al cor del barri, a la plaça Eivissa, i jo estic al·lucinant, de debò que mai havia estat aquí, però em sembla superguai, en plan, sembla un poble, en plan, hi ha ambient de barri, de poble, en plan, gent al carrer, terrasses, tot peatonal, m'encanta, de debò que un descobriment. I l'Uri, que, bueno, l'Oriol és de Barcelona, jo sí que soc de Mataró i em coneixia l'Eixample, Gràcia i poc més, però l'Oriol sí que és de Barcelona i també està dient que li agrada molt, no? Molt mono. Estrella. Estem al barri de la Font d'en Fargues, que jo inclús el desconeixia, de fet és un dels més desconeguts de la ciutat de Barcelona i és com molt guai, està ple de natura, tots són vistes, en plan, bueno, devem estar... Altura, sí, altura, a 100 metres d'altura al mar. No, és broma. Sí. Però devem estar alts. No. Sí que deu ser un dels punts més alts de Barcelona. Bueno, sí. Perquè estem al costat del Parc del Guinardó i res, que estava ple de famílies, nens jugant, i és que mira, quina monada. M'encanten els nens, per si no es nota. I hem trobat aquest lloc just davant de la font, perquè hi ha la Font d'en Fargues, i estem prenent una clareta i ara ens hem demanat uns biquinis, així piquem alguna cosa, abans d'anar als búnquers, un dels nostres llocs preferits. Després t'explico més. L'Uri és la persona que mai s'espera per menjar. Escolteu el cruixent. L'Uri s'ha cremat. A veure si ara sí. Escolteu el cruixent. Marxem de la Font d'en Fargues, que ha sigut una de les meves parades preferides, sincerament, de tota la sèrie. I és que
jo prenc una clara i ja em costa pensar, o sigui, és molt fort el meu. Mai prenc res i a la mínima, saps? Bueno, en fi, i ara anem als búnquers del Carmel, que em fa molta il·lusió ensenyar-vos-ho, perquè és la cita que sempre teníem amb l'Uri quan començàvem. Ara al juliol farem 4 anyets, doncs al principi sempre anàvem allà. Bueno, després ho explico. La cosa és que ens fa molta il·lusió, s'està fent de nit, però és la millor hora, perquè així hi ha una miqueta de posta de sol, està una mica tapat, però a veure si hi ha sort. Jo què? Sí, totalment l'Uri. Aquest lloc és superespecial, és que l'Uri no vol que ho expliqui. Però perquè l'Uri i jo, quan ens estàvem coneixent, és que... Mira com em mira. Bueno, l'Uri i jo, quan ens estàvem coneixent, els dos estudiàvem i jo vivia a Mataró. Llavors, quan sortia de la uni, quedàvem a una parada de metro. Això no ho fèiem cada dia, però ho fèiem bastant sovint. I em recollia ell i m'havia fet el meu dinar i el seu i els portaven en un tàper, veníem als búnquers del Carmel, perquè tot estava tancat, en plan, anàvem amb mascareta i no es podia anar enlloc. Llavors anàvem als búnquers del Carmel i ens menjàvem els macarrons de bolognesa que em feia l'Uri. Oi, Uri? Ara ja no els cuina. Però així em va conquistar uns macarrons de bolognesa als búnquers del Carmel. I mira, aquí estem 4 anys més tard. Així em va conquistar i per mi aquest lloc sempre serà com molt especial pels dos. Sí, estic posant tan torró. En recordaves o no? Sí, de tot. De tot. De tot. De tot. Preciós. A les vistes. I l'Oriolet. Ja estem a casa l'Oriol, així que em despedeixo aquí del vídeo. Espero que us hagi agradat i hagueu conegut més sobre el barri d'Horta com jo. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu de donar-li m'agrada i subscriu-vos al canal, que ens veiem divendres que ve. I sobretot, si teniu recomanacions o creieu que he de compartir llocs, no oblideu de deixar-m'ho per comentaris. I ens veiem a la pròxima. Mua!